Hola Raül, doncs eh, moltes ganes de començar diumenge, comencem diumenge a les 12 a casa contra Mataronesa, eh, l'equip bastant, bastant renovat, hem renovat bastant de gent i pinta bé, no sé, eh, l'objectiu doncs eh, igual que l'any passat, estar a la zona alta, intentar tenir opcions fins a les últimes jornades i, i competir al màxim cada, cada partit. Eh, hem incorporat gent de, de la categoria, gent d'algun fitxatge de la llàntia, algun fitxatge de mataronesa, eh, algun fitxatge de llavaneres, i hem renovat de, la meitat de la plantilla que teníem l'any passat. I ja dic, amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i, i intentar fer-ho una mica millor que l'any passat. D'acord? Vinga, anem parlant.